La setmana passada els parlàvem dels problemes que tenen moltes localitats en la revisió del cadastre i, de fet, ja han reaccionat. Alguns ajuntaments valencians han decidit demanar a Hisenda que paralitzi o revise a la baixa la valoració que s'ha fet. La revisió que ha fet Hisenda ha pujat tant el valor del sòl que en estos moments a Tavernes de la Valldigna alguns pisos estan venent-se ja per davall del seu valor cadastral. Quan es va fer la revisió cadastral estàvem en ple boom immobiliari i per tant el resultat va ser, com dic, uns valors molt alts. Què passa? Que l'impost per béns immobles, el conegut IBI, com està en concordança amb aquest valor cadastral, és altíssim. Això ha dut molts propietaris a una situació insostenible i l'Ajuntament ha decidit demanar la paralització de la revisió cadastral aprovada. Que faci una revisió dels valors cadastrals a la baixa, que l'impost aquest no siga tan alt o bé que no experimente aquestes crescudes tan fortes. No són els únics que fan eixa demanda. A la Pobla de Vallbona el problema és similar. Els impostos d'este camp, per exemple, han passat de 56.000 euros a 209.000. I això perquè es troba en una zona on hi havia previst un PAI que amb la crisi ha quedat paralitzat. De mitjana, ens diuen des de l'Ajuntament que la pujada del cadastre suposarà només el primer any un increment del 14% de l'IBI, inassumible per als veïns en la situació actual. El que nosaltres li demanem és que instem a que paralitzi aquesta revisió i que estudie una revisió a la baixa d'aquests valors, tenint en compte que la situació econòmica fa que no n'hi hagi mercat. Entre el 16 i el 30 de novembre, l'Ajuntament de la Pobla replegarà les al·legacions dels veïns per a presentar-les de manera conjunta. Això és el que jo te dia.